No hi ha cap raó especial perquè no torni. No hi ha cap raó perquè torni. És possible que torni. Seria normal. Estic impacient per tornar a casa, per refugiar-me amb el telèfon, per retrobar la Rasa fosca. Potser tornarà, tanmateix ja no ho sé. Berlín crema. El foc consumirà la ciutat de Socarrel. Entre les runes s'escolarà la sang alemanya. De vegades és com si la poguéssim sentir, l'olor d'aquesta sang, com si la veiéssim. En aquesta espera deixem d'existir. Cada minut ràfegues de metralleta. La seva fam em ronda com un bultó. Per què? Què es fa en l'últim segon quan es perd la guerra?